Escola de Bruixes. La Llanojo, la Flor de Lluna i la Reunió. Afanya't, Nanaka, que ja han començat les entrevistes amb els pares. Que sí, ja ho sé. Ara m'agradaria saber com estàs, Miki. Què fa el teu pare? Els de casa estem tots bé. I la Nanaka també es troba bé. Ahir la teva mare va estar fantàstica, no et sembla? Què dius? Vols callar? Ostres, no podré entrar. Tens raó, quina llàstima. Avui no podrem anar al club. Com que no? Ja ho crec. Anem a parlar amb en Takeo. Va, vinga, marxem o no? No, tot això és per la Llanojo. Us agraeixo molt totes aquestes atencions, però no m'ho mereixo. I tant que sí. El deure del teu club de fans, la Llanojomania, és fer tot el que puguem perquè el nostre ídol, que ets tu, se senti ben còmode i atès. I per això mateix volem fer una bona rebuda a la teva mare. Però, mireu, us agraeixo molt tot el que feu, però... Sí. A Llanojo! A Llanojo! Ostres! Perdó, deixeu-me passar! A veure, haig de parlar amb ell! Què fas, Takeo? Hola, quin dia més bonic! És patètic. Ei, noies, què hi feu aquí? Què passa aquí? Per què us fiqueu pel mig? Perdoneu, deixeu-me passar. Sisplau, perdona, sisplau, deixa'm passar. Vull parlar amb la Llanojo. Espera un moment, amb qui et penses que parles ara, tu? No en tinc ni idea. Els meus pares van venir ahir. La meva mare també va venir ahir.
La meva també. Els meus pares venen avui a les 2 a fer l'entrevista. Però després passaré per l'aula del Club de Màgia. D'acord. I tu, Ayanojo? Sí, a mi em toca a 2:15. Perfecte! Així, aquesta tarda farem la reunió del nostre club de màgia com sempre. La Sae i la Yanojo vindran quan acabi l'entrevista dels seus pares amb el professor. Sí. I mentrestant, nosaltres, la Nanaka, la Kane i jo, us esperarem a l'aula del club. Ostres! Tots tres sols a l'aula. Ai, horeta meva! On són la Kane i els altres? La Kane tenia feina i la Sae i la Yanojo ja han marxat. Ho sento molt, però estem canviant la decoració de la nostra aula. I no vull que ningú ens molesti, nois. Això és indignant! Aquesta també és la nostra aula! Escolta, jovenet, et recordo que us vam cedir una part de la nostra aula perquè jo sóc molt generosa, tot i que el vostre club de trucs bruts em fa pena, per dir la veritat. Sí, potser tens raó, però ens ho podries consultar, no? Abans de fer cap canvi. I per cert, tinc una foto molt interessant. Així m'agrada, ben quietet. Takeo, això no ho aguanto més. Sae, què vols? Hem de crear un altre club de màgia i el capità serà la Yanojo. Ayanojo. Yanojo, t'estimo. Adéu! Adéu, Takeo. I ara què faré, jo? Què farem tots més aviat? Segur que penses que sóc un burro i també un incompetent. Sí. Però tranquil, tampoc no és que n'esperi gaire de tu. Val més que anul·lem la reunió. Tranquil, ja els ho diré jo a la Sae i la Yanojo. D'acord. Perdó, t'he portat una mica de te a Yanojo. Ah, bé, gràcies. Estic segura que la teva mare és una dona molt guapa i elegant. Que t'has ennuegat. Sí, però no és res. La meva mare és una mica especial. Ja s'ha acabat la reunió. Sí, Sí, i tant. amb Demà el t'ho diré professor. com va sortir l'examen. Què? Okinawa? Però per què? Un altre cop? El pare? Sí, esclar. Sí, ja t'ho imagines, oi? Sort que aquest cop no ha sigut a l'estranger. I és clar, aprofitant que som aquí, volem gaudir una miqueta del sol. No m'ho puc creure. Doncs vull un gelat. No, vull dir que molt bé, que us cuideu. Què dius, que és al lavabo? No n'has de fer res d'on és. Calla, Nanaka! Escolteu, noies, el lavabo no hi és. Segur que no? Ja ho has mirat bé? Esclar que sí. Oh, que bé! Esclar, el nostre Aya no fa coses brutes com els altres. Ho sento molt, et demano perdó. Només la presentació
presidenta del club de fans li pot dir iaia i sóc jo. Oh, però on es deu haver ficat? Perdoneu que arribi tard. Quilla! Izeti, abamesina! Esto café no! Ets tu, Ayanojo? No crec que siguin aquí. On deuen ser? Què hi fas aquí tot sol? On són els altres? No ho sé. Escolta, Ayanojo, l'entrevista amb els teus pares ja s'ha acabat? No. Vaig a veure si els altres són per aquí fora. Què passa? Què fas? Ajuda'm, aquesta porta no s'obre. Sí, és veritat. Ja està, tinc una idea. Si cridem fort, segur que ens sentirà algú. Espera't. Voldria quedar-me una estona més aquí. Aia! Ayanojo! Cap allà. D'acord. Què, ho entens ara? Mira, Ayanojo, a mi em sembla que és bo que els teus companys t'estimin. No és que m'estimin. Estimen una il·lusió. Això no és veritat, perquè tu ets una persona molt intel·ligent i també ho fas tot molt bé. I ets molt atractiu. Moltes gràcies. Però tu... Tu creus que els ocells poden estar orgullosos de saber volar? Què? Qui pot elogiar els peixos perquè saben nedar? Els elogis que reben per coses que es fan sense esforç no són res, no tenen cap mèrit. Bé, és millor que tornem, no trobes? Concentra't. Sí, Pensa només en el lloc on vols anar. sí. Ordoveri de Yajandai. Escolta, saps on som, tu? No has de portar coses del lloc, sinó pensar-hi. Oh, perdona'm, ho sento. Au, tornem-hi. Ara no és hora de rendir-nos. Sí, provem un altre cop. Ho sento, ho sento, ho sento. Ho sento, ho sento, ho sento. Ho sento, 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 ho sento. Que estrany, no hi ha ni la Ayanojo ni la Sae. I què proposes? Que marxem i passem d'ells? Potser se n'han anat sense nosaltres. Ai! Sí, proposo que marxem. Què? S'ha acabat la reunió. Per avui. Fins demà. No ho podem fer. Què? Tu creus que la Sae se n'hauria anat sense dir-nos res? Ho sento, ho sento, ho sento, ho sento, ho sento, ho sento, No crec que en tinguis tu la culpa de tot això. Ho sento, ho sento. No? És estrany que l'encanteri falli tantes vegades. Oh. Segurament el que passa és que no faig l'encanteri prou concentrat.
Però com pots dir tu que no estàs prou concentrat? Creus que no és això? No ho sé, però m'estranya una miqueta... Però tranquil, segur que algú ens trobarà a faltar i ens buscarà. Sí, la teva mare. Estic segura que s'amoïnarà si no et presentes a l'entrevista amb el professor. I llavors segur que et buscarà. Però si no són enlloc! La Sae no ens faria mai una cosa així. Potser no és gaire hàbil, però no ho faria mai, això de marxar sense dir-nos res si hem quedat. A mi no me l'ha fet mai una cosa així. I la Yanojo tampoc no falla mai a cap compromís. Sempre compleix ell, passi el que passi. Takeo, tu ets molt amic de la Sae. Què en penses d'ella? Escolta, Sae. Sí, digues. No ho sé, però tu creus que... Què em vols dir? Mira, és millor que parlis clar, que potser no t'agrada la teva mare. Ostres, aquesta és una observació molt indiscreta, no? És veritat, perdona. No és que no m'agradi. No, no és això, però de vegades... Què? De vegades, la seva manera de fer em posa nerviós. No et tallis! No, explica-m'ho! Va! Deixa-ho anar! Va! Et trobes bé? Sí? Què em penso? Dona, això és una pregunta molt delicada i no et puc contestar d'una manera convencional. És una noia molt treballadora i és molt maca i simpàtica, però haig de reconèixer que jo per ella només sento això, simpatia. Encara que potser, en part, és mentida, perquè en realitat penso molt en ella. Però hem de tenir en compte que sóc el capità del club i la meva obligació és no permetre que es confongui una cosa amb l'altra. Per això haig d'amagar els sentiments que tinc per ella, tot i que no sé si és el que hauria de fer, si és correcte. Hauria de buscar una solució. Hauria de vèncer aquesta barrera! Gràcies, Nanaka! Me'n vaig a buscar-la! Et trobes bé? Sí! Em sembla que encara em puc aguantar una mica més, però no gaire, no creguis. M'agradaria saber què faries si tots dos ens quedéssim atrapats aquí dins. Per sempre més. Per sempre més? Aquí dins? Tots dos? Sí, aquí dins. Per sempre junts. Home, doncs... potser... No em facis cas. Era una pregunta estúpida. Ni cas. I com els penses trobar? Segueix-me, Nanaka! Aguanta una mica més, Sae! De seguida et rescataré! Ai! Ho sento, que t'has fet mal. No havia atropellat mai ningú. Senyora Buratsubo. Hola, però si ets la Nanaka. Senyora, benvinguda a la nostra escola. Benvinguda! Bona tarda. Que em podríeu dir on és ara el meu fill Aya? Gondwana. Amb Nanaka. Amb Kamura. Aquest nom ja l'has dit. És com un nen. No ha canviat gens des que era petit. Què? Sempre li ha agradat jugar a fet i amagar. Jugar a fet i amagar? Sí, segur que de seguida el trobaré. Ei, que no et toca amb va, sinó amb Ru. Entesos. Sempre s'amagava en llocs molt fàcils perquè només volia que li fes un petó quan el trobés. És un encant, el meu petit Aya. Aya, on ets? Aya! Sisplau, digues què tens. No pateixis, estic bé. Aguanta una mica més. Sigues valent. Segur que ens
trobaran de seguida. Sí? Qui ens trobarà? Qui, doncs, ens trobarà la nanaca? O un professor? O potser les membres del teu club de fans? O potser la teva mare? O en Takeo? Això mateix! En Takeo, sí. Què? Hola! Que hi ha algú? Hola! Que hi ha algú aquí dins? Sí, som aquí! Takeo, ets tu! Ets tu, Sae? Sí, sóc jo, Takeo! Som aquí dins! Tranquil·la, Sae, ja sóc aquí! Et salvaré, no tinguis por! Per fi! Ja us he trobat! Sai! Sabia que em vindries a rescatar. Takeo, estava segur que em trobaries. Ja t'he trobat, fillet! Ha sigut molt fàcil, Aya. Que no em fas una abraçada? Vinga, fora! Ai, el meu nen! I un petonet també, no? Estimada Miki, durant un moment he pensat que no podríem sortir mai d'allà dins, però al final tot ha acabat bé. Hem intentat sortir de l'aula moltes vegades amb un encanteri. I no ha funcionat? No, segurament per culpa meva. Ai, quina enveja que em fa, Sae. Has pogut estar xerrant i xerrant amb la Yanojo. Sí, però tu eres amb en Takeo. No sé ni si ha arribat a conversa el que hem fet. Per què? Va, de què heu parlat? No, primer explica-m'ho tu de què heu parlat. Així no m'ho vols dir? Nanaca, no sé si puc